I és tan clar, tan evident, tan fàcil que molt de cops se'ns oblida estimar. Se trata de ser tossut i obstinat. Jo crec que és l'única manera. Seguir, per molt que t'endollis palos, seguir i no mollar. Sí, creure en el que fas, jo crec que és important. No és fàcil, la veritat. Sobretot a Mallorca el que passa és que està tot molt enfocat en el turisme, per tant la música va enfocada, el 90% de la música de mallorquina va enfocada en això, a fer versions per guanyar el teu sou, per guanyar no, abans se guanyava, ja ni se guanya. Vaig dir que la part complicada és fer temes propis i defensar-los. Has de creure en el que fas. S'ha de reivindicar. Crec que sí, que molts de joves que comencen només s'enfoquen en fer versions i això perquè veuen que és el que té més sortida. No? Quan veus qualque lot que te ve i te diu he compost una cançó o tal, és com, uau, fa molta d'il·lusió. No? Me'l van conèixer per son pare. A Rock House. A Rock House. Jo anava per allà per la tenda i son pare me va dir tens un fill que també toca. I me'l va juntar allà en el soterrani de Rock House l'any 99. Tenia molta il·lusió i va ser molt guai, sí. Estaven locos, és a dir, quedàvem 2 dies per setmana, ensaiàvem 4 hores cada vegada i mos ho creiem i ho disfrutàvem molt. Sí, i això, un lot de 10 o 11 anys que tinguis aquesta d'això. Sí, assetjaven cada dissabte de matí, sí, ja s'han sortit els dia antes o no. Vull dir, això més en van, no en bons anys, sinó en 15. Sí, jo no sé, quan van començar els Charpichen o més en band, jo escoltava molt Nirvana i grups així. Bueno, vas coneixent, en l'edat vas coneixent més coses i te vas obrint de mires, supos, no? I vas coneixent altres estils i tant ell com jo hem estudiat jazz, descobreixes molt de tipus de música i tot té lo seu. Sí, en aquella època el rock català també s'escoltava molt, no? Exactament, sí, a principis dels 2000, a les verbenes hi havia grups de rock català, no era tot... lo d'ara, no sé. Sí que va haver una temporada en Sotsí que cantava en anglès, perquè la música que escoltava era en anglès. I m'ha sortit fer les cançons en anglès. Després vaig tornar a fer cançons en català, però no per una pretensió d'arribar a més gent o a menys gent, perquè tanmateix no ve d'això, saps? Clar. No, senzillament és això, quan estàs component t'influeix molt el que escoltes, no? I si tota la música que escoltes està en anglès, és normal que te sortin les cançons en anglès i després hi va començar a haver més grups que tornaven a cantar en català, després de... En els anys 2000 no n'hi havia tants, després sí, que hi va haver com una revifada. Sí. De fet, a Manacor... Roig i Jorge Gomorra, tots aquests grups. A Manacor se van de fer tots sants i va haver un buit allà. Sí. Fins que van començar nosaltres i altres bandes de la nostra edat. A principis dels 2000 érem nosaltres i qui més? No n'hi havia gaire més. Se va començar a posar de moda tot el rotllo dels DJs i això, també van desaparèixer bastant els grups. Era com en el 90 que hi havia... No sé, quant de grups hi havia a Manacor en el 90? Brutal. 100, Sí. no sé. Dormien tot el vespre. El dia va Quins de referència que escolti ara, que he estat escoltant aquesta setmana. Jo avui escoltava en Jimi Hendrix. No? Jo ahir escoltava en Guillem de Faig, perquè vam estar fent una cosa en Guillem de Faig fent cada any i vaig tornar a escoltar en Guillem de Faig, feia molt que no l'escoltava. T'has acostumat, però mai no és massa tard. Aquesta cançó d'en Viatge al mes va ser la primera vegada que vaig intentar adaptar tot un llibre amb una cançó, no? I m'ha donat una feinada, perquè, clar,
condensar tot un llibre amb una cançó de 3 minuts se fa difícil, de part és un llibre que passen moltes coses, molt de desbarats i en certa manera, clar, vols fer justícia a un autor que respectes profundament com és en Biel i ho volia fer bé, m'ha dut molta feina, però bé, crec que va sortir una cançó prou divertida. I t'enfonses dins el llit i avui no pots